Emergències o dos, en què vos puc ajudar? Mira, m'estan atacant, allò és la meva dona. Perdoni? M'estan atacant, allò és la meva dona. Sí, digui'm l'adreça, per favor. A Porreres. El jove que ha rebut el tret i que ha resultat ser un dels atracadors. Y luego resulta pues, que cotejando lo que eran las llamadas del 112, punto. Una vegada dins la casa, la dona de Pau Rigo, Napolònia, va sortir al seu encontre perquè l'havia sentit cridar. El que no esperava era veure el seu home conduït per dos atracadors encaputxats. Una de las primeras cosas que hacen es arrancar el cable de teléfono para que no se pueda utilizar el teléfono fijo. Y quitarle el teléfono móvil a la mujer. Segons la versió de Pau Rigo, espantat davant la situació, va accedir a col·laborar amb els assaltants.